vaig confinar aquí, a aquesta habitació. Amb la meva filla. Amb el meu fill i la meva parella. A casa érem tota la família. Básicamente yo sola con Mari, que es mi gata. Crec que ens hem adonat que ens necessitem unes persones a les altres. Aprender que los cuidados son indispensables. Les dones som unes persones molt valentes. Ma mare, per exemple, és com la peça que uneix. Jo he après que ens tenim que cuidar. S'ha de recuperar el preocupar-nos els uns dels altres i el saber el que importa a una persona. Ha sigut un aprenentatge per tots nosaltres. Adaptació. Incertidumbre. Creixement. Empatia. Esperanza. Col·laboració. Solidaritat. Oportunitat. Soledat. Generositat. Por. Força. Lluita.